de la Locanda volem ser partíceps de revertir les situacions d'injustícia que es viuen en el nostre món. Per això nosaltres, com a mínim, dediquem el 0,7% dels nostres beneficis en projectes de cooperació internacional. Un 0,7% que és aquella xifra que si totes les empreses i tots els governs d'aquest planeta dediquessin a la cooperació internacional, les injustícies que vivim avui en dia arreu del planeta no existirien. Per això nosaltres participem en projectes a la Índia, amb l'Amin o amb els camps de refugiats al Sàhara Occidental i altres projectes que treballarem ben aviat, en els quals la gent, els nostres usuaris i usuàries de la pàgina web, els nostres consumidors i consumidores, podran fer aportació dels seus projectes de cooperació i seran aquests mateixos consumidors i consumidores que a través de la pàgina web podran decidir en quin d'aquests projectes invertim aquests diners que dediquem a cooperació internacional. Som conscients, però, que les injustícies no només es viuen lluny de casa nostra, sinó que també les podem trobar en els nostres veïns i els nostres amics i amigues. Per això, la política de contractació a l'empresa passa per prioritzar aquells aturats de llarga durada, aquelles persones majors de 45, inclús de 60 anys, i també aquelles persones joves que acaben d'acabar la seva formació acadèmica o que estan fent pràctiques amb nosaltres. Totes les pràctiques que fem són remunerades. Nosaltres apostem molt fort pel capital humà. Les màquines poden fer la feina, però mai la faran com les persones, i tota millora tecnològica que fem a la nostra empresa sempre va en favor de les persones. Mai posarem una màquina que substitueixi la feina d'una persona, perquè les pizzas artesanes, les pizzas fetes a mà, si les fa una persona, és com són més bones. Les condicions d'aquests treballadors i treballadores també han millorat a l'empresa, no només en un augment del sou des que han entrat els nous propietaris, sinó en la millora de les instal·lacions, en la millora de la seguretat i també en la millora de les zones d'esbarjo i les zones recreatives que els hem preparat als treballadors i treballadores perquè estiguin satisfets i orgullosos de formar part de la família de la Locanda.